El 31 de desembre és el dia de l'home o la dona dels nassos. A Figueres enguany ha estat una dona de nas prominent la que ha voltat pels carrers del centre. Ha començat a les 10 a la plaça de l'Ajuntament i ha estat prop de 3 hores repartint nassos vermells. Ha entrat a les botigues, ha saludat els vianants i s'ha fet fotografies amb petits i grans. Ha passat pel Museu del Joguet i la casa natal de Salvador Dalí. També ha donat un tomb pel mercat i ha desitjat a tothom una feliç entrada al 2025.